paella. Qui la tornés a passar, oi? Manoli, què? Havia pensat que... Que què? Que aquesta nit podríem sortir junts. Què? Sí, és que és la Rebella. Bueno, si em deixen, vindré. I si no em deixen, no vindré, perquè no em deixen, encara que ho demani. Ara, que si no ho demano, no sabré si em deixen o no em deixen. Aleshores, bé, és igual, quedem a les 10, d'acord? D'acord. Manoli... Què? M'agrades molt. Calla, tonto! Ai, la primera Rebella, qui la tornés a passar?